Bon dia! Avui cantarem una cançó dedicada a les escoles. Tireu de menys l'escola? Mestres. Mireu que quan jo acabe les cançons ja no poso mestres. I no els pose perquè la televisió a punt em va demanar tots els contactes dels mestres per a posar-los ells per la tele. Jo vaig pensar que això seria més gran difusió que jo. I els ho vaig passar i bé, tots contents. Espero que estiguin fent-ho, perquè jo no tinc tele, no sé si ho fan, això. Molt bé. Doncs mireu, quan jo era xicotet, anava a escola. Tenia eixa gran sort. Però els mestres no es deixaven ensenyar en valencià. El valencià estava prohibit. Així que feien? Hi havia algun mestre atrevit que deia, si no me deixen parlar en valencià, cantaré en valencià. I ens ensenyaven cançons. Cançons que avui en dia encara perduren. Ahí va una cançó d'ixes. Fa així. Dedicada a tots els mestres valents que tenim. La cançó de les pometes. La conegueu? Començarem per 7 i anirem baixant. A veure. I fa així. 7 pometes del pomer, de 7 una, 7 pometes del pomer, de 7 una van caiguent. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. 6 pometes del pomer, de 6 una, 6 pometes del pomer, de 6 una van caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. I ara faig jo una melodia que dic jo que és per a desintoxicar, que vagi. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. 5 pometes del pomer, de 5 una, 5 pometes del pomer, de 5 una van caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. 4 pomers del pomer, de 4 una, 4 pomers del pomer, de 4 una van caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. A dansar! La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Suau! 3 pometes del pomer, de 3 una, 3 pometes del pomer, de 3 una van caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. Més suau. 2 pometes del pomer, de 2 una, 2 pometes del pomer, de 2 una van caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com de dansar. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Una poma del pomer, una poma del pomer, una va caient. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. I ara això que fem els músics, que fan suau. La pometa del pomer. A totes les mestres del nostre país.